zona de Larsson, posa la cama Xavi, primera intervenció de Samuel Eto'o, amb el primer detall que... Samuel Eto'o, el primer equip del Milan, havent arribat a jugar a la quarta divisió italiana. Quan juga Eto'o, que posa la directa, la passada... S'ha ubicat al centre Eto'o per rebre la passada. Absolut, al Camp Nou. Eto'o, amb opció clara, ajuda Juli. També Larsson, prova de col·locar-la. Eto'o, fora! La pilota en zona de tres quarts, arriba el perill. Triangula el Barça, el primer toc, com poden comprovar. Contra un en Cafú, centrada cap al punt de penal. Cop de cap d'Eto'o, fora! No era gens dolenta la... Podria ser una rematada, claríssim, està sol. Ha impactat molt malament la pilota. I és la segona intervenció de les 7 partits sense encaixar cap gol. El Milan ha estat el primer en trencar aquesta bona ratxa. Eto'o busca l'entrada a l'àrea de Juli. La demana Larsson, juga en cura amb Eto'o. Entrada, anava una altra vegada cap a Juli, la toca Eto'o, posa la cap. La passada és bona, Eto'o intenta orientar-se cap al mig. Xavi aixeca la pilota, era de Juli. Cap a Eto'o, que pot xutar. Eto'o fa un dribbling. Eto'o arriba a l'àrea, xuta, fora! En l'execució de les jugades, el bon control i finalment el llançament cap a la porteria de Dida, que a punt ha estat de ser el primer gol per part del Barça, seria el gol de l'empat. Una bona acció del jugador camerunès. Guanya la centrada de Deco, rematada de Larsson, control d'Eto'o, salva Dida! Extracomunitari, recordem que demà Nilsson torna a Itàlia ja per aclarir que... Recordem que tampoc pot jugar perquè arrossega una... Larsson té l'opció d'enviar-la a Eto'o. La passada no ha estat bona. Cop de taló d'Eto'o. L'àrbitre pel mig, arriba Xavi. Xavi pot empatar. Xavi xuta. És elegant, és bonic. Veiem com Eto'o ha robat una pilota boníssima que Juli pot transformar. Juli! Gol, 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 gol! Mà Dida, però és inútil l'estirada del porter del Milan perquè Juli aconsegueix el gol de l'empat pel que fa al futbol club. Deco ha trobat Eto'o. Eto'o se'n va pel mig. La passada de Gio al centre per Eto'o, que pot xutar. Eto'o que li deixa Deco, no li ha surt. Aquí ho veurem millor. Si aquí hagués deixat passar la pilota directament, Deco hagués pogut fer un control. Terreny ho fa bé, però després la passada cap Eto'o no surt gaire bé, però l'aprofita el camerunès, que intenta retallar. Bona finta, segona. El dribbling ha estat bo. La deixa fins a la... No ha estat gens. La pilota cau a la zona d'Eto'o. Intenta Eto'o... superació, Brocchi, Gattuso, Ambrosini i el que més talent té de tots i també és un lluitador que corre molts, molts i molts quilòmetres. Gattuso no ha sortit bé, eh? Eto'o ara... Cobrem aquests jugadors per tal que surtin al terreny de joc. Ara l'altra banda, la té Samuel Eto'o. Bona jugada d'Eto'o, que continua, l'agafa, la falta és clara, continua, Eto'o va a terra, falta. Provocar la falta, aquí ho veurem bé com l'agafa per darrere la samarreta. I aquí li perdona la targeta groga claríssimament al central. Ahir el té agafat, ahir el té agafat per la samarreta, i en lliga probablement també seria targeta groga. Zinho ha tallat Juli, bona passada cap Eto'o en aquesta nova posició. S'ha creuat Nesta, i la pilota de moment és pel Milan. No li serà fàcil sortir d'aquesta posició, però per al bon to del primer temps i comença a animar. Eto'o pel mig entre tres homes, ho fa bé Eto'o. Envoltat de rivals, la pilota arriba a Eto'o, que posa la directa. Eto'o fa un dribbling, un pam de terreny, li deixa Iniesta, que pot marcar. Gol, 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 gol. Rafa Márquez, el jugador mexicà, i després d'aquesta sensacional acció amb Samuel Eto'o com a protagonista i Andrés Iniesta com l'autor del gol, ha fet pujar aquest segon gol al marcador, el tercer d'Andrés Iniesta al llarg d'aquesta pretemporada, en una demostració clara que és un home que té arribada, que té gol i que també pot tenir la seva oportunitat en aquesta nova campanya. Aquesta acció que veiem, el retall aquest sec, és el que ha fet passar. Ha tornat ja Pozzi al camp, Eto'o amb Cafú, la línia de fons juga amb Eto'o, fora de l'àrea i és Iniesta, vegin el que ha fet Eto'o, però li ha acabat agafant Cafú. Ha recuperat Iniesta, fora de joc d'Eto'o, que venia del darrere. Fora de joc d'Eto'o. Juli, que pot xutar, Juli per Eto'o. Eto'o que xuta, fora! El primer temps sí que ha estat l'home pràcticament amb més protagonisme i qui més perill ha creat a la porteria de Dida. Eto'o per l'entrada de Juli, la passada una mica massa allà. El canvi de joc és bo a la posició d'Eto'o, que s'ha obert a la banda. Eto'o arriba a l'àrea, Eto'o fa la jugada amb Juli, Eto'o encara la vol disputar.